L'Espill és una comèdia romàntica basada en el drama de l'exili, on el seu protagonista, l'Hilari Arassa, fa un viatge físic, però també interior, cap a qui som. L'Hilari és un net d'exiliats republicans del 39 que se cria tota la vida a Narbona, influenciat per la imatge o per la figura del seu avi, que havia sigut cap del comitè local de la CNT-FAI a Camarles, aquí al Delta, i que va haver de marxar fugint de les presons i de les condemnes a mort a la província de Tarragona. La comèdia romàntica de l'Espill se basa en l'obra de Jan Eustache. Jan Eustache era un cineasta de la post-Nouvelle Vague i va fer Mes petites amoureuses, una pel·lícula que va fer l'any 73, on Hilari és un d'aquests jovens dels suburbis narbonesos que busca el primer amor d'adolescència. Sol la pell contra la pedra. I torna en ple conflicte de post-1 d'octubre, en plena condemna o en el moment on te condemnen els presos polítics, i busca respostes. I la pel·li parla d'això també. Parla, per una banda, del conflicte Catalunya-Espanya, tot el mal rotllo de la repressió, les porres, les bales de foam, l'1 d'octubre, i com sortir-ne. Que és no deixar-nos envenenar i fer encongir el cor per l'odi. L'Espill també parla d'un Hilari músic, i la pel·lícula està plena de música, plena. No només de l'Hilari. Hi ha música del Nino Bravo, hi ha música de Los Bravos, hi ha música de la Perla Preciosa, hi ha música dels Sirgadors. Hem fet niu efímer enmig de la pesta. I amb l'Espill, la música diegètica que sona a la pel·lícula és la de l'Hilari, però també és la dels Sirgadors en algun moment de la pel·lícula, que toquen algunes cançons en directe, una cançó, en aquest cas, que és el Carnet de la Cava nostre, i també una cançó que es diu Amor en pandèmia. Està produïda i feta en este tros de terra i on te cantem a un ocell que fuig d'un passat de tempesta, com l'Hilari, i que ha fet niu efímer enmig de la pesta. Vola incansable, nit i dia. L'estrès no crec que sigui un element que ajude a fer el tipus de cine que jo vull fer. I a la vegada crec que el meu compromís personal en la defensa del territori no passa per viure a una gran metròpolis. Jo este viatge l'he fet, del retorn a la terra, i avui en dia puc dir que si no fos per el treball al camp, en les oliveres, els garrofers, cuidant els animals, a les persones que m'estimo, jo em sento conseqüent en les pel·lícules que he fet vivint aquí. No podria defensar el territori a través de les meves pel·lícules sense estar-hi. Jo puc demostrar avui aquí que estem produint cine per al món des d'un tros d'oliveres i garrofers en plaques solars i un molinet eòlic. Però es guanya el pols, però es guanya el pols. La Diputació suma.